6 persones han resultat ferides en un incendi que s'ha declarat esta nit en una vivenda del carrer Marco Merenciano de València. El foc es va produir a la 1 de la matinada quan dormien quasi tots els veïns. Segons els bombers, la causa de l'incendi ha sigut un curt-circuit. Els dos ocupants de la vivenda, un home i una dona d'avançada edat, van ser desallotjats pels bombers. Un veí va intentar ajudar-los, però es va intoxicar amb el fum i es va desmaiar. Els bombers el van trobar inconscient en el replanell. Després el van traslladar a l'Hospital La Fe de València amb cremades al tronc, al cap i al braç. El pronòstic és reservat. La resta de ferits, entre ells 2 tècnics del SAMU, van ser atesos per intoxicació per fum o crisi d'ansietat. Quitamos todos los cristaleras y todo, y entonces ahí podíamos respirar. Y eso, pero ya horrible, fue terrible, era una ratonera. Porque no sabes qué hacer. Desde luego, mi marido al oír ruidos abrió la puerta, ya le digo, pero cerró rápidamente, nos despertó a todos. Empezamos a tirar toallas y todo, pero nada, el humo seguía entrando, era un humo denso, negro, terrible.